El Veïnat de Terrassa ha triat el supermercat Casa Baristo, el Cinema Catalunya i la llibreria Cinta com els tres millors establiments comercials pel que fa a l'atenció lingüística en català. Ha estat a través de les valoracions que han fet les persones usuàries de l'aplicació CatalLab, de Plataforma per la Llengua. L'aplicatiu permet valorar l'ús del català, l'atenció oral, escrita i virtual dels comerços en una escala del 0 al 4. Amb 5 anys de vida, està a punt d'arribar als 15.000 usuaris i ja ha superat les 78.000 valoracions. Gràcies a les dades recollides durant el 2020 i el 2021, Plataforma per la Llengua ha pogut constatar que, tot i que els més valorats són sobretot restaurants, bars i pastisseries, entre la llista dels 20 finalistes també hi consten joieries, farmàcies, llibreries i benzineres. L'entitat considera que aquestes valoracions mostren que són molts els establiments terrassencs que tenen en compte el català, la seva relació amb la clientela i fan servir la llengua en plena normalitat a les pàgines web i a les xarxes socials. Així ho demostren les qualificacions de 3 i 4 donades en tots els àmbits. El mateix estudi s'ha fet també a Sabadell, on s'han imposat el forn de pa Carreres, la Llar del Llibre i la Sandvitxeria Sabadell. Amb la informació de les dues ciutats vallesanes, així com les dels establiments dels barris barcelonins de Sants i Gràcia i l'estudi del català a les grans superfícies, l'ONG està construint un mapa de l'estat de la llengua als comerços i detectant tant les bones pràctiques com les mancances en l'atenció en català.